En les últimes setmanes, treballadors d'auditories i de consultories han denunciat retallades i males condicions laborals. Doncs sí, i aquesta denúncia, de fet, el que fa és posar de manifest que aquesta precarització arriba a tants sectors i en espais en què fins ara semblava que n'eren immunes, però no és així. Les males condicions laborals sembla que estan arribant a sectors on fins ara no arribaven. Doncs en parlem avui amb el Carles Planes, ell és periodista del Periòdico. Bona tarda, Carles. Bona tarda. I saludem també l'Àlex Fontelles, advocat laboralista. Què tal, Àlex? Bona tarda. Benvingut. Gràcies. Carles, tu vas publicar fa pocs dies el cas dels treballadors de l'Auditoria i Consultoria Ernest Young de Barcelona. Quines eren concretament les coses que ells denunciaven? Doncs en aquest cas es tractava d'una carta que diferents grups de treballadors, en aquest cas júniors, els més joves, denunciaven males condicions laborals dins de la pròpia empresa, una carta adreçada que a priori no havia de sortir als mitjans, no? Era una carta interna cap als seus directius, en els que es queixaven que feien setmanes de fins a 84 hores setmanals, que repartit entre cada dia de la setmana són unes 12 hores, que és una animalada. I el problema és que no només es denunciaven aquestes hores, sinó que es denunciava una mala situació, deien tòxica, també pel fet que són alts nivells de pressió, que poden portar els treballadors a situacions d'estrès, d'ansietat, i sobretot que tots aquests nivells de pressió que se'ls posa a sobre, d'altes responsabilitats, passen un moment en què tots aquests treballadors tenen el sou congelat, amb la qual estan fent unes tasques de moltíssima responsabilitat per un preu molt baix. I per què tenen el sou congelat? Per temes interns. Per temes de interns, negociacions, etc. Temes de negociacions internes. Àlex, a tu et sorprèn aquesta situació que ells atribueixen, Carles, entenc, a la pandèmia? No? Diuen que amb la pandèmia, òbviament, s'ha agreujat, s'ha accelerat, perquè... Et sorprèn el cas d'aquesta consultoria, Àlex? Doncs no em sorprèn, i el que sí que em sorprèn és que s'hagi fet notícia d'una situació que tothom coneixia i que s'hagi arribat a una situació en la que quan es denuncia es destapi una situació que era àmpliament acceptada per la majoria de treballadors. Són un tipus de consultories que tenen un sistema que es diu up or out, que és o puges o fora, no hi ha un estancament, llavors es nodreixen de bases de treballadors on entren fins a funció del tamany de la consultoria 50, 100, 200 treballadors per any, dels quals només passen al segon nivell de júnior un percentatge reduït i així fins a arribar a soci. Llavors a tots se'ls promet que poden arribar a soci amb una previsió de 10-15 anys, però la realitat és que no tots hi arriben i que hi ha un punt en el que per superar aquest estadi més estrictament de treball i accedir a ser soci o gerent, o cada consultoria li posa un nom diferent, necessiten altre tipus d'habilitats més comercials, has de fer més gran el pastís perquè se't pugui remunerar bé, i si no, doncs no. Suposo que això fa que hi hagi molta rotació i la rotació de vegades porta precarietat, no? Exacte, molta rotació i molta competitivitat, jo diria, no del tot sana. Per quan els teus enemics, diguem-ne, no seria la part contrària del judici sinó que són els teus propis companys. Al final has de competir amb ells per veure qui fa més hores, per veure qui pot accedir a aquesta plaça que n'hi ha 2 per 5 d'aquest grup i, per tant, qui agafa més projectes i els executa. O sigui, tu ara comentaves, Àlex, que sorprèn que hagi sortit ara, no? Però segurament pot sorprendre, Carles, a molta gent que no estigui habituada en aquest món de les consultories, que hi hagi també precarietat en aquest sector. Si et sorprèn que hagi sortit ara i això, per tant, és una cosa que no té a veure amb la pandèmia, estem parlant que hi havia una certa impunitat en aquest sector, amb males condicions i que s'acceptaven i, per tant, eren impunes aquestes empreses? Bueno, és com comentaves, hi ha una lògica interna dins d'aquestes empreses en les que s'acceptava als nivells... Però són, perquè entenc que no han canviat. Segueixen sent. El problema és que abans funcionaven amb un sistema en el que tu et prometien que cobraries molt més. Si treballes molt més, si fas moltes hores, doncs pots escalar més ràpid en aquesta competència interna que estàvem descrivint, i pots arribar a dalt per cobrar més. El problema és que actualment, en la situació de pandèmia i amb els sous congelats, pots estar en una situació estancada en la que treballes moltíssimes hores i la facilitat per ascendir és molt més difícil. Un dels treballadors amb els que parlàvem al diari ens comentava que funcionen com el pal i la pastanaga, l'únic que ara la gent se n'està donant compte que aquesta pastanaga està cada vegada més podrida. Això, aquestes males condicions de les que ens esteu parlant, passa en molts més sectors? En quins altres sectors passa aquesta precarització?
Passa en pràcticament tots els sectors, passa en molts, no? Sempre que et poden demanar més hores, especialment passa també amb la pandèmia, no? Que com que estem a casa... Clar, això s'agreuja amb la pandèmia? Sí, totalment, totalment. Quan tu has digitalitzat molt més la teva vida, estàs molt més pendent dels missatges, fa que el teu cap també pugui recórrer tu, no? Qui no ha rebut missatges en hores intempestives que et demanaven feina per una cosa o per una altra. Sí que és cert que a diferents professions doncs, potser s'ha interioritzat el treballar més hores de les que et toca, però òbviament estem veient que ara en pandèmia doncs, hi ha un nivell de fatiga que la gent doncs, ho expressa. A banda, clar, amb la pandèmia hi ha més teletreball i s'està vulnerant, suposo que en aquest cas d'aquesta consultoria i en molts altres, el dret a la desconnexió del treballador, no, Àlex? Absolutament. Absolutament. Des de l'inici de la pandèmia es va oferir, va semblar que seria un pas endavant, el fet de potenciar el teletreball, i la realitat, clar, jo puc parlar dels casos que ens arriben al nostre despatx, i jo no tinc un mostrari genèric perquè se suposa doncs, que les persones que estan bé doncs, ja no contracten els serveis d'un advocat, no? Però nosaltres que estem especialitzats en temes d'assetjament laboral, de vulneracions de drets fonamentals, d'acomiadaments complicats, etc., ens n'hem adonat doncs, que si bé els primers mesos la gent ho acceptava bé i deia, doncs mira, m'estalvio, de fet guanyo hores perquè m'estalvio el trajecte, m'estalvio, doncs, en fi, tota aquesta situació, m'estalvio diners del cafè, de tot això, arriba un moment en què al cap de poc ja la majoria d'empreses han posat uns sistemes de vigilància interna dels quals el treballador s'ha de connectar i ha d'anar clicant, ha d'anar fent actuacions cada 5 minuts, si no salta una llumeta i es comunica al grup. Per tant, és un control molt més directe, és un control molt més invasiu, perquè a més s'ha hagut de conviure amb menors, amb situacions d'estar per casa, i llavors feia que les feines que no s'acabaven en aquestes 8 hores s'havien de fer més endavant, és a dir, teníem el pitjor dels dos mons, el pitjor de la presencialitat i el pitjor del resultadisme. I això ha impactat doncs, en I després hi ha la llei del teletreball que es va aprovar al mes de setembre, i que dona molta importància a aquest acord entre el treballador i l'empresa. No sé si acaba de resoldre precisament tot això, no? Doncs jo puc dir la meva opinió, i la meva opinió és que no. D'acord. Que no, perquè al final és un desig, hauríem de distingir entre un desig i una obligatorietat. Per tant, s'obliga les empreses a que intentin pactar aquestes situacions, però no se'ls preveuen sancions per no fer-ho. Per tant, al final, a la pràctica s'acaben aplicant empreses molt grans on tenen sindicats forts, amb una forta negociació, però les empreses més mitjanes petites o que no tenen aquesta interlocució, doncs al final no han pogut accedir-hi. I després, a l'altra banda de la moneda, hi ha la feina com, per exemple, la dels transportistes, que han estat essencials al llarg d'aquesta pandèmia, una feina, per cert, molt sacrificada, sobretot pels llargs trajectes de carretera i per les hores i els dies, Marta, que passen fora de casa. Doncs sí, de fet, durant el confinament de l'any passat, els transportistes van ser considerats treballadors essencials més que mai, però sembla que això no ha millorat les seves condicions laborals. Ho sap molt bé el José Manuel Couñago. Bona tarda, José Manuel. Muy buena tarde, compañeros. Ara ho dèiem, José Manuel, que els camioners vau ser considerats treballadors essencials durant la pandèmia per abastir productes de primera necessitat, també material sanitari. Has sentit que reconeixia la vostra feina com a mínim durant l'etapa del confinament? No, creo que han hecho un poco ese maquillaje que les ponen en el momento necesario, pero luego se puede demostrar en las redes sociales que realmente nos abandonaron, cerrándonos todos los servicios, gasolineras, colas de camiones ahí en espera para descargar y cargar los camiones, horas que no se pagan y tú estás en tu puesto de trabajo. Como he pasado a la redacción, pues un poco los discos personales míos, pues también se puede demostrar que un trabajador o un camionero pues viene trabajando 300 horas mensuales y que solo te pagan lo que marca el convenio, las 8 horas, ¿no? Y el resto de las horas no se las pagan a los choferes. Deies ara 300 hores mensuals. Jo és que ara no puc fer el càlcul ràpid, però de quantes hores al dia estaríem parlant? Alrededor de 3 días a la semana, 15 horas, y 2 días a la semana, pues son de unas 13 horas. Però oficialment... Sí, i oficialment la vostra jornada laboral, quan dura? Oficialment? Oficialmente, pues desde que se abren las jornadas hasta que... Bueno, normalmente sales de casa pues un domingo
y a lo mejor no vuelves a casa en un mes. Es decir, que estás en tu puesto de trabajo no solo conduciendo, sino cargando y descargando camiones, vigilando el camión, en situaciones que, bueno, creo que ya se ha publicado muchas situaciones del sector de transporte y la esclavitud que estamos viviendo pues ha llegado a un límite donde realmente los compañeros nos llevan estresados, una gran estrés que lleva tantos siniestros en la carretera por las prisas, corre, el acoso telefónico por parte de empresarios, jefes de tráfico, y es una situación que bueno, para nosotros es sí, molt estressant. causa de alto riesgo en nuestro trabajo, ¿no? De fet, José Manuel, tu ara estàs de baixa. Té alguna relació amb la teva feina, aquesta baixa laboral que tens ara mateix? Pues sí, he tenido 4 infartos. En este último he sido operado de corazón abierto y aparte pues por los productos que transporto, con productos, no es que sean químicos, pero sí que algunos son contaminantes, pues he tenido una infección en un ojo y ahora mismo pues me he quedado ciego del ojo izquierdo. Entonces, bueno, estoy de baja por el tema de los infartos, de la operación y por el tema del ojo también. I entenc que aquesta situació teva tan extrema que no n'ets un cas únic, que deus tenir companys també que han de causar baixa laboral per tot aquest estrès i les circumstàncies i condicions amb les que han de treballar de tantes hores seguides, no? Hombre, claro, mi caso es muy pocos o excepcionales, pero hay otros grandes compañeros que realmente tienen otros problemas de salud o por la gran cantidad de horas que pasan sentados. Es una vida sedentaria que realmente perjudica a la salud de los trabajadores. Enfermedades que no se reconocen en nuestra labor, en nuestro sector como conductores profesionales, ¿no? Y realmente son muchas horas las que pasamos sentados, estresados, y eso pues a muchos compañeros les afecta no solo al estrés, a infartos, sino a otros temas de órganos que realmente la circulación de la sangre y la falta de ejercicio pues hace que muchos compañeros tengan muchas dolencias en su salud. José Manuel Cuñago, moltes gràcies per haver-nos explicat el teu cas i també gràcies per la feina, ja que potser no està reconeguda socialment, però com a mínim des de l'Enlínia sí que us donem les gràcies a tots els transportistes. Y que recuperes aviat. Muchas gracias. Simplemente quería comentaros que un poco de lo que comentaban los dos compañeros que están en el plató, creo que en este problema creemos y a pruebas también lo podemos demostrar, que tenemos un problema con los sindicatos que realmente solo defienden sus intereses económicos de subvenciones y demás y traicionan a los trabajadores. Los mismos sindicalistas están despidiendo a los trabajadores, no defienden sus derechos y creo que desde aquí hay que hacer un llamamiento al tema de los sindicatos que realmente se han corrompido y solo velan por sus intereses personales, no por los derechos de los trabajadores. José Manuel, recollim la teva demanda i si de cas també la traslladarem a la taula. Que vagi molt bé. Muchísimas gracias, compañeros, y gracias por esta invitación. Fins aviat. Buenas tardes. Moltes gràcies també, Marta. Àlex, al món dels transports hi ha molts falsos autònoms, que és una altra de les figures complicades, diguéssim, de gestionar. Doncs sí que n'hi ha. A més, el món dels transports és un món igual que el de la seguretat, que són sectors molt específics que tenen problemàtiques molt concretes. És un sector molt competitiu on s'està competint amb preus molt ajustats. Els transportistes tenen un problema que des de ja fa molts anys estan limitats amb els tacògrafs, per tant no estan fent més hores de transport, perquè els tacògrafs sí que estan molt ben regulats, però sí que els que els estan fent és que no només és la conducció sota un gran estrès, perquè tots sabem que conduir un camió comporta molt d'estrès, sinó que després es combina amb càrregues i descàrregues i moltes hores mortes que tenen no se'ls està reconeixent com a hores de feina. Per tant, potser s'estan 15 hores de les quals se'ls diu que només són efectives 8, però la realitat és que n'estan realitzant 15. I, en fi, és un sector molt complicat. Ella ha barrejat diverses situacions. Els treballadors que fan trànsits europeus doncs sí que han de pernoctar fora, això també passa amb altres sectors,
però inclús el transport més típic de supermercats o transportistes que fan horari de matí d'una jornada de 8 hores, la realitat és que no s'estan fent les 8 hores, s'estan fent molt més, i tornem al tema de la consultoria. És àmpliament acceptat per tots els sectors, per totes les empreses, això és el que hi ha, i no hi ha més. I hauríeu de donar les gràcies per tenir feina quan els diuen això, que és el que els deien aquests treballadors d'aquesta consultoria, oi? Carles, clar, què pot fer el treballador davant d'aquest argument? Doncs poca cosa, ho comentàvem abans. En moments d'inestabilitat, el treballador no és que perdi els seus drets, però jo el que sí que hem notat és que baixa la seva tolerància a l'acceptació de les injustícies, de tal manera que en situacions que en el nostre despatx doncs, potser ens venen 50 casos d'assetjament laboral, amb la pandèmia s'han reduït, no perquè no existeixin, sinó perquè la gent té por a perdre la feina. Per tant, són situacions que queden amagades, la gent les porta per si mateix, i veurem com, quan això passi, doncs probablement hi haurà uns desajustaments que caldrà reactivar. Però amb la incertesa, la gent tendeix a conservar el que té i a no reclamar més del que ell creu que és el mínim. Qualla perfectament amb el que explicàvem de la notícia que vas publicar tu al periòdico, oi, Carles? Sí, completament. Abans ho comentàvem, i un dels principals problemes que hi ha també és que, per exemple, s'informava avui que més de la meitat d'hores extres treballades no es paguen a Catalunya. I això és una cosa que ens afecta a tots perquè tenim probablement por a reclamar-les, perquè ja pensem que si les reclamem és un dret que no hauríem de tenir i tenim por a perdre la feina, però és un dret que hauríem de reclamar. Doncs queda dit. Moltíssimes gràcies, Àlex, Carles, que vagi molt bé.